Bon dia, batllessa de Lloseta, regidors i regidores de l'Ajuntament de Lloseta, representants dels cossos dels bombers del Consell de Mallorca, de la Direcció General d'Emergències, membres de Protecció Civil de Lloseta, amics i amigues. Benvinguts a la 28a Diada de Protecció Civil de Lloseta. Ens reunim tots i totes avui per reconèixer la gran tasca que els membres d'aquesta agrupació de protecció civil realitzen. Avui, l'agrupació de protecció civil de Lloseta celebra els 28 anys de la seva creació. Va ser la primera que se va fundar a la comunitat de la autònòmica de les Illes Balears. Com tots sabeu, el fundador de l'agrupació va ser Andreu Massanet Fernández, en pau descansi. En aquesta gran iniciativa el van acompanyar altres persones altruistes de Lloseta i d'altres municipis. Des del seu inici, fa 28 anys, a dia d'avui, l'agrupació ha participat en un total de més de 9.000 emergències, distribuïdes en 3.624 sanitaris, 1.186 inundacions, 237 accidents de trànsit, col·laborant sempre en policia local, 2.681 recerques, s'han fet més de 4.000 serveis preventius i al voltant de 2.700 pràctiques en general. Per acabar, vull donar les gràcies a cadascun dels voluntaris i voluntàries per la seva dedicació i entrega de manera altruista, en bé de tot el poble, agrair també a les nostres famílies i la seva paciència, comprensió i recolzament. Moltes gràcies per la vostra assistència i molt d'any a tots. Avui és un dia molt especial per a la nostra agrupació. Una agrupació que, com el seu nom diu, són voluntaris, persones que de manera totalment altruista estan al servei de tots els llosetins i llosetines i de tota la ciutadania. Ser voluntari implica molt. La seva labor fonamental és col·laborar a la prevenció i seguretat de tots els actes públics i esdeveniments de tot tipus. Prestar col·laboració davant de qualsevol emergència, accident, víctimes, etc. Informar i formar a la ciutadania davant qualsevol perill. Ser voluntari de protecció civil és tenir vocació de servei i el desig de ser útil a la societat, d'estar dispost a renunciar als seus temps lliure per estar a la disposició del seu poble o comunitat. És deixar de banda les seves aficions personals per adquirir coneixements i formació necessari per la seva gran tasca. El voluntariat de protecció civil a Balears va començar a mitjans de l'any 1995 en la creació de la primera agrupació de protecció civil en el nostre poble de Lloseta. Com ja ha comentat en Sebastià, crec que no podem oblidar mai qui va ser l'ànima de protecció civil al nostre poble i a tot Balears, el que va creure en un projecte i que va ser el pioner de lo que avui és protecció civil a totes les illes. En 1995, a Lloseta va ser el primer poble en tenir una agrupació de voluntaris. Ara, en l'actualitat, tenim 43 agrupacions a totes les illes. Per això vull fer una menció especial a Andreu Massanet per ser el fundador. Crec que estaria molt orgullós si mos veus avui a tots aquí. I no vull acabar la meva intervenció sense dir-vos l'orgullosa que estic de ser la vostra regidora. I que, com sempre, sabeu que teniu l'Ajuntament de Lloseta al vostre costat. Sabeu que estem a la vostra disposició. També donar-vos personalment i en nom de tots els llosetins i llosetines les gràcies per tot. Per tant, és una tranquil·litat saber que sou aquí i que sempre esteu a la disposició de Lloseta.
Enhorabona per aquesta gran agrupació de voluntaris. Gràcies per tots els membres que l'integren i els que l'han integrat. Gràcies per tot l'esforç que feis diàriament per tots nosaltres. Gràcies de tot cor. I ara passarem a la presentació dels membres. Començarem. Joan Toni Bergues Villalonga. Du 2 anys a l'agrupació i les seves especialitzacions són de primers auxilis, assistència psicològica, d'ESA, sanitari i manteniment. Recull el diploma ell mateix. Mariano Medina Ripoll. Du 2 anys a l'agrupació, encara que ja sabeu que ha estat municipal d'aquest municipi durant moltíssims anys. Les seves especialitzacions són primers auxilis, assistència psicològica, d'ESA i secretaria. Recull ell mateix el diploma. Recull ell mateix. I les seves especialitzacions són primers auxilis, assistència psicològica i d'ESA. Recull ell mateix. Vikram Lamhandi. Du 2 anys a l'agrupació i les seves especialitzacions són primers auxilis, assistència psicològica d'ESA, manteniment, relacions públiques i tramitació digital. Recull ella mateix el diploma. Pep Morro Martí. Du 8 anys a l'agrupació i les seves especialitzacions són primers auxilis, assistència psicològica d'ESA, muntanya, especialista 4x4, manteniment de flota, inundacions, incendis forestals i recerca de persones. Víctor Cuní de Manuel. Du 3 anys a l'agrupació i les seves especialitzacions són primers auxilis, assistència psicològica, d'ESA, idiomes, muntanya i informàtica. Recull el mateix. Antoni Salià Vallespí. Du 4 anys a l'agrupació i està especialitzat en primers auxilis, assistència psicològica, d'ESA i manteniment. Desiree Ramos Sierra. Du 6 anys a l'agrupació i està especialitzada en primers auxilis, assistència psicològica, d'ESA i manteniment. Recollim la mateixa.
Rosa Collado du 6 anys a l'agrupació i les seves especialitzacions són primers auxilis, assistència psicològica d'ESA i operadora de dron. Recollia ella mateixa. Pedro Rodríguez Manresa, 10 anys a l'agrupació i les seves especialitzacions són primers auxilis, assistència psicològica d'ESA, instructor d'unitats canines, operador de dron, incendis forestals, inundacions i logística. Recull Pedro. Antonio Ramon Bisbal, 8 anys a l'agrupació i especialitzat en primers auxilis, assistència psicològica d'ESA, informàtica i serveis digitals. Recull ell mateix. Salvador Montiel Espases, 10 anys a l'agrupació i especialitzat en primers auxilis, assistència psicològica d'ESA, manteniment de flota i logística. Recull ell mateix. José María Ferrer Gomila, 15 anys a l'agrupació i especialitzat en primers auxilis, assistència psicològica d'ESA, logística i manteniment. Recull ell mateix. Rafa Luna Cuenca, 15 anys a l'agrupació, en les especialitzacions de primers auxilis, assistència psicològica d'ESA, treballs forestals, inundacions i recerca de persones. Recull ell mateix. Ivan Benítez Capitán, 15 anys a l'agrupació en les especialitzacions de primers auxilis, assistència psicològica d'ESA, muntanya, incendis forestals, inundacions i guia caní. Recull ell mateix. Antònia Belén Rubio Arreza, 15 anys a l'agrupació, especialitzacions de primers auxilis, assistència psicològica d'ESA, secretaria i logística. Recull ella mateixa.
Jaume Prats Esteve, 20 anys a l'agrupació, a les especialitzacions de primers auxilis, assistència psicològica d'ESA, incendis forestals, transmissions, inundacions i recerca de persones. Recull ell mateix. Sebastià Socias Adrover, 25 anys a l'agrupació, a les especialitzacions de primers auxilis, assistència psicològica, d'ESA, logística, cap de l'agrupació i coordinador d'unitats canines. I José Joaquín Pinto Benítez, també 25 anys a l'agrupació, a les especialitzacions de primers auxilis, assistència psicològica, d'ESA, muntanya, incendis forestals, inundacions i recerca de persones. Recull ell mateix el diploma. I abans de fer aquesta gran foto de família, excusar per l'assistència de 4 companys que avui per diferents motius no han pogut venir, que són Andrea Mayol Garrido, Àngel Gómez Martín, Joan Francesc Calafell Palmer i Rocío Fuentes Gómez. També un aplaudiment per ells 4. I començarem amb els membres que duen 10 anys. Pedro Rodríguez Manresa. I Salvador Montiel Espases. Podem fer una foto dels 2 membres dels 10 anys. Gràcies. Ara passar amb les membres que duen 15 anys a la agrupació, que són José María Ferrer Gomila, Rafael Luna Cuenca, Joan Francesc Calafell Palmer, que avui no ens pot acompanyar, però sí que recull el nom seu l'oficial de policia de Lloseta, el senyor Toni Coll.
Iván Benítez, capitán. Y señora Antonia Belén Rubio Barreja. I ara passam als membres que duen 20 anys a l'agrupació. Senyora Rocío Fuentes Gómez. No sé. Aquí la seva mare. Sí, com la seva mare. I senyor Jaume Prats Esteve. Podeu fer la foto, si voleu. Sebastià Socis de Grobe. I José Joaquín Pinto Benítez. I bé, i ara passarem al lliurament de les creus del servei, tal com estableix la normativa. Primer reconeixement a Iván Benítez, capitán, per haver salvat a un home de 73 anys que va entrar en parada cardiorrespiratòria. A Sebastià Socies de Grobe per haver evitat in extremis que una dona agencés d'un pont. José Joaquín Pinto Benítez i Antonio Pinto Benítez per haver salvat una dona que es volia llançar des d'un pont. Reconeixement a Jeroni Cerdà per haver estat un dels principals impulsors en els inicis del cos de protecció civil a Lloseta i que el passat mes de maig ens va deixar. Recull i el seu original també fort del seu fill Jeroni Cerdà. I si vos pareix, ho aixecarem tots i farem un minut de silenci en memòria d'en Jeroni, que li hagués encantat estar aquí. Gràcies. I bé, ara, després de tots aquests moments tan emotius i tots aquests guardons, tancarà l'acte de la 28a Diada de Protecció Civil de Lloseta la senyora Anderina Pérez Sánchez, batllessa de l'Ajuntament de Lloseta.
Hola a tots i totes, gràcies per haver-nos acompanyat un diumenge de matí en aquest acte tan emotiu. La veritat és que per l'Ajuntament està celebrant 28 anys d'una agrupació de protecció civil és tot un honor. Jo 28 anys me sembla moltíssim per l'edat que tenc, però he de dir que tenc records de nina de protecció civil, tenc records de Andreu Massanet a protecció civil i tenc record de molts de vosaltres que fa anys que hi estàu. Abans de començar l'acte comentàvem com un nin i una nina petits veiem tota la feina que fan aquesta gent i en el final molts de nosaltres tenen policies, bombers, protecció civil com a referents i precisament aquest és un dels primers records que tenc com a protecció civil, de veure aquests referents, aquestes persones que se dedicaven en el poble juntament amb les altres professions que ho fan, com és la policia de Lloseta. Què passa? Que quan ens trobàvem a l'Ajuntament ja no només veiem aquest referent, sinó el que veiem és el temps i la dedicació que tots i cada un de vosaltres hi dedicau. Ara mateix hem tingut un exemple amb aquest comentari de se m'estava incendiant la casa i Protecció Civil va venir. Vull dir, nosaltres quan volvem actuar, o la majoria de la gent del poble quan volveu actuar és quan hi ha un esdeveniment, però la vostra feina va molt més enllà. Per això avui hi ha hagut tots aquests guardons per haver assistit a evitar un suïcidi o a evitar un incendi o a ajudar les persones que ho han necessitat. I crec que aquest és la nostra tasca, la d'agrair-vos que sempre estigueu en aquests moments. Que, com dèieu en els vídeos, m'ha fet molta gràcia que dues de les persones diguéssiu que és una manera de viure i precisament això és el que veiem amb vosaltres, que és la vostra manera de viure, ajudar a tots i cada un dels llosetins, de les llosetines i de les persones arreu que vos necessiten. Per tant, de part de l'Ajuntament només podem donar-vos les gràcies una vegada més. Que siguin 28 i molts més anys. Gràcies a tots. Avui a més, la meva tasca era cloure aquest esdeveniment, però sé que l'agrupació de protecció civil també volia fer un agraïment especial a una persona que s'ha dedicat a que aquest esdeveniment hagi funcionat, mos hagi ajudat en protocol i mos hagi guiat. Per tant, Sebastià, que voldria demanar que fessis entrega d'aquest obsequi a la persona que mos ha ajudat. Ara sí que podem anar per acabat aquest dia, aquesta diada que hem compartit entre l'agrupació de Lloseta, regidors, autoritats, famílies, amics, companys d'altres agrupacions i bé, només me queda donar-vos les gràcies una vegada més i animar-vos a compartir una estona junts a de fora, per molts anys més.